a totes i a tots. Jo vaig fer una molt breu introducció perquè bàsicament el que he de parlar és Jo Javier Lluís Santanjo, que és l'autor, i Núria Sandra, que és de l'editorial Bullent. La temàtica d'enguany, el llibre este que teniu en les mans, que no el teniu ahir, Animetes Santes, bueno, ara Josep ens desplegarà més, però quasi no podia ser més adient, no? A nosaltres ens ha pillat, i vos ho promet que no estava planejat, amb una exposició temporal sobre la mort, fins i tot les fonts documentals que ha estat l'exposició de Faltar o Morir coincideixen a vegades en les que l'autor de Josep ha utilitzat en la monografia, per tant, això és ideal. I ja des d'una perspectiva de salut més desgraciada ha coincidit en un d'aquests moments apocalíptics que té la humanitat i que ens ha tocat a tots viure, no? I que està ahí, i que en certa manera ens ha fet a tots més conscients d'allò que ja deuria de ser de per si, que és la mort. Bé, bona vespre. Moltes gràcies a tots per estar ací. Moltes gràcies, Joan, per la introducció i, en general, al museu per haver acompanyat durant tots aquests 21 anys el Premi Bernat Capó impulsat i jo crec que, com bé dius, estem, no només hem fet una bona col·lecció de difusió de la cultura popular, sinó que molts dels llibres són referència i han servit no només com a font per a altres llibres, sinó com a inspiració de novel·les, puc dir-ho perquè ho sé, per cert, com a inspiració de documentals, han generat que se'n parli dels temes. Per tant, 21 anys, 21 premis, doncs, és ja per a celebrar. A més, avui és el dia que s'ha obert oficialment el link per a poder presentar originals al 22. Una altra d'aquelles casualitats que va bé, perquè així pues mira, la podem anunciar en alegria el mateix dia de la presentació del llibre. Efectivament, no estava preparat quin llibre anava a guanyar, ni que estaria relacionat amb l'exposició temporal, ni res de tot això. Per tant, Josep Lluís Santonja té una gran intuïció. Josep Lluís Santonja és doctor en Història per la Universitat d'Alacant i és el director de l'arxiu de la xarxa de biblioteques municipals d'Alcoi. Per tant, també ha estat molt relacionat en anteriors premis Bernat Capó, almenys ni que siga perquè ha conegut els autors, perquè n'hi ha tota una cosa dels autors que són alcoians. I la temàtica del llibre està molt relacionada amb la seva tesi, això us ho explicarà ell. En qualsevol cas, aquest llibre, a més de ser diferent, perquè havia de tindre el lliurament, és el primer llibre del Premi Bernat Capó convocat directament per el Museu Valencià d'Etnologia i havia de ser el primer que es lliurava ací, en la Bene. Hem canviat el disseny, com podeu. Qualsevol que conega la col·lecció veurà que el disseny és bastant diferent, és més net, és més conceptual i jo crec que ha quedat molt i molt bonic. M'agraden molt les ninetes aquestes, les espelmes, que està clar molt relacionat amb el que fa referència al llibre, les espelmes que s'ensenien sobretot al voltant de Tots Sants per recordar els difunts. Els difunts que, com hem vist ara mateix en l'exposició que ens ha fet, ara pareix que no moren, no? O com a mínim moren de manera diferent, soterrada, amagada. Fins i tot els segueixes tenint d'amistat en les xarxes socials i dius, jo què faig? M'esborre aquesta amistat? O segueix sent amistat eternament encara que s'hagi mort? Totes aquestes coses, no concretament, a lo millor la de les xarxes socials, però sí que altres de
les modernes, també les ha tractat Josep Lluís en el llibre. Comença per ordre temporal, en morir al passat, i ens parla de coses que ens pareixen ara mateix tan estranyes com els ritus que els feien al barbat, les fotografies de morts que sempre ens fa com un calfred, com una cosa tan allunyada de la nostra realitat. Després té un segon apartat en el que ens parla de morir fa uns anys i ahir nosaltres hem descobert algunes coses, com ara també Carmen, que treballa en l'editorial, ha trobat uns recordatoris de la seva família preciosos. Jo això no m'imaginava que existira com unes postals, fins i tot amb relleu i tan boniques per a convidar al soterrar a la gent. D'això, efectivament, en parla Josep Lluís i, de fet, hem il·lustrat aquest apartat amb aquelles invitacions que havíem vist. I després també un apartat de Morir ara. Morir ara, on parla de la diversitat, de la mescla, de la pluralitat, del turisme de cementeris. En fi, és un llibre que probablement es podria estendre tantíssim perquè és una temàtica que dona per a molt, però que, vaja, que ell ha tractat amb ganes i profunditat. I crec que quan te llegeixes acabes amb una sensació de voler saber més, fins i tot. Moltes gràcies, Joan, Núria. Bueno, primer jo agrair-vos la vostra presència en un dia magnífic com avui, que petis parlar d'altres coses. Primer, els agraïments a la institució, al Museu d'Etnografia, no sols pel patrocini d'aquest premi, que fora possible, sinó per la tasca, que per a nosaltres és un referent, per als que treballem en temes de cultura popular, i en el meu cas és el tema de la religiositat, el tema de la mort és una part de tot allò que treballa, que és immens, no? Tot el tema de la religiositat, els costums, el tema de les imatges, és tremendo, no? El camp de treball que hi ha. I per a mi ha sigut un referent, sobretot el tema de l'arxiu oral, la memòria oral, que és un referent perquè gràcies a ell s'ha recuperat o es conserva el testimoni clau d'aquestes persones que han conegut unes tradicions, uns costums del passat, que això està desapareixent. Sempre fent referència a dir que quan una persona major mor en Àfrica, desapareix una biblioteca. Allí que no hi ha biblioteques, les biblioteques són les persones. Però així ens passa també, perquè no tot estan les biblioteques. Nosaltres des d'Alcoi tenim un projecte també semblant que portem molts anys. Vam començar el tema de la memòria històrica. Allí tenim gent que ha estat en camps de concentració, gent que ha estat en l'exili, gent que se'n va anar en Stanbrook. Això va ser la prioritària, que no es perguera aquest testimoni oral. A partir d'ahir s'han publicat diversos llibres i ara estem en un camp de treball tot el tema de la indústria tan important en Alcoi, d'oficis que amb tota la mecanització i la transformació digital i tot el que està venint són oficis que pràcticament la gent ja no li sona, és a dir, aquestes tasques, no? Aleshores, el paper que ha tingut el museu és un referent per als arxivers de la feina i del que volem fer. De fet, vam organitzar un curs que van comptar també amb professionals del museu. Per tant, l'agraïment doble com a investigador i com a professional. Bé, el meu contacte en el tema d'aquest llibre, com dic, és una part d'allò que investigue jo, porto una cabassa d'anys treballant sobre el tema de cultura popular, la religiositat, el tema de les festes, és molt important en la nostra societat. I com a font documental, bàsicament vaig treballar, perquè pràcticament els meus estudis són diacrònics, comencen a l'època medieval i acaben doncs, pràcticament l'època de la desamortització, l'època liberal, que ja els canvis són molt profuns. Però estem parlant d'uns 500 anys que a nivell de canvis de mentalitat, 500 anys són molts, però els canvis són molt lents. El canvi de mentalitat, de fet, parlàvem en la presentació del COI, de que hi ha costums de que han perdurat 2.000 anys. No? El cas dels albats,
de soterrar els xiquets en el domicili, doncs això ja ho feien els ibers. I va passar al cristianisme i s'ha conservat de que aquests xiquets que no estaven batejats no podien soterrar-los, soterraven a casa. I ara mateix que estan trobant els arqueòlegs en les cases dels ibers, tenen els xiquets soterrats. Bueno, jo en el llibre faig referència d'algunes comunitats rurals que els xiquets soterraven inclús fins baix del llit dels pares. És a dir, aquesta convivència de... no hi havia una ciutat dels morts i una ciutat dels vius, sinó que convivien. No? Bé, tot aquest camp de treball, ja fa molts anys que estic portant-lo, va ser la meva tesi doctoral. Es va publicar un... encara que el llibre és molt gruixut, però era una síntesi d'aquesta religiositat popular i part dedicada al tema de la mort. Perquè li vaig dedicar a aquesta part important que no s'havia treballat molt i era perquè el document més important que tenim per aproximar-nos a allò que pensava la gent són els testaments al llarg de la història. És molt difícil, avui en dia en els arxius pràcticament són documentació oficial, llibres de consells, llibres d'actes, documentació oficial, però quina documentació de les persones, és a dir, què pensaven, què sentien, què podem estudiar des de 1300 fins ara? Doncs bàsicament a través de les últimes voluntats, perquè és un testimoni, encara que pot discutir-se molt la intervenció que pugui tindre el notari, el confessor i altres, però sí que hi ha un testimoni i sobretot quan això analises, en el meu cas d'Alcoi vaig analitzar 7.000 testaments, a la qual va donant-te les pautes d'aquests canvis de religiositat i tot això vaig anar bé, no? I com coincidia en altres poblacions, per exemple en el cas de València, la introducció d'altres tipus de religiositat. Això acaba influint també en l'aparició del santoral, perquè hi ha sants patrons que apareixen, sobretot en època de guerra, Sant Jordi. Bueno, però Sant Jordi ja, en segles posteriors, no és un sant que aparega, que s'incorpora. Hi ha altres tipus de sants, sobretot relacionats en el tema de les epidèmies, de les malalties. Després arriba altres tipus de santoral, no? El tema de la Mare de Déu dels Desemparats, la Verge dels Lliris del Coll, és a dir, altres tipus de devoció més vinculat a la devoció popular. Bé, com vos dia, la font bàsica són els testaments. A partir d'ahir vaig treure una sèrie de conclusions de com era aquesta reconstrucció del passat. Aquesta és la meva tasca com a investigador, no? Aquest estudi sobre la mort a través de l'augmentació dels testaments. I després, com a professional, jo sempre faig l'acudit que com a arxiver, com a persona responsable de conservar la memòria de les persones, jo dic, en pla, a vegades com un acudit, que després de la funerària va l'arxiver, perquè s'enduen a la persona, però nosaltres ens fem responsables de la memòria, de conservar la biblioteca, de conservar els testimonis.